Hola, benvinguts al primer capítol de Filosofia d'estar per casa. Avui parlarem d'un personatge molt rellevant en el context de la filosofia grega antiga, però no només, perquè aquest personatge també ha sigut un dels pilars de la filosofia occidental. Avui parlarem de Sòcrates. Sòcrates va néixer al segle V en un poble molt a prop d'Atenes. El seu pare era picapedrer, creiem que podia haver tingut un petit negoci, i la seva mare era llevadora. Ajudava a fer néixer les criatures. Sòcrates va tenir molts interessos durant la seva adolescència. Ja de jove estava molt interessat en la seva educació. És per aquest motiu que va ser capaç de memoritzar i recitar els versos dels poemes homèrics i, a més, també tenia moltíssima habilitat tocant instruments populars a la Grècia antiga, com ara la lira. Sabem que Sòcrates va tenir un sol ofici durant tota la seva vida, i és que va ser soldat professional atenenc, però a més va rebre molt bona instrucció. No era un soldat qualsevol, sinó que estava molt ben instruït, i va participar en diferents guerres. D'això en dona testimoni, per exemple, un llibre del seu deixeble, de Plató, com és el Banquet. Sòcrates, a més, va tenir una influència, i encara avui dia continua tenint-la, abismal. I és que no només va influir a Plató, un dels més grans filòsofs de tots els temps, i a Xenofont, un altre dels seus deixebles, sinó que, a més, també va influir altres corrents filosòfics, com ara el cinisme, o els cirenaics, o els magàrics. Sabem que Sòcrates va ser tan influent perquè alhora va ser trencador. Pot ser que us soni el terme presocràtics, i això no és res més que una prova de com Sòcrates trenca amb el que s'havia fet fins ara, que és la presentació d'aquests filòsofs com a uns individus molt interessats en els fenòmens de la natura, en la fisis, però no tant en indagar sobre l'individu, sobre qüestions de moralitat, tal com sí que va fer Sòcrates. A Sòcrates devem un terme, que és el terme intel·lectualisme moral. Amb aquest terme, Sòcrates el que ens ve a dir és que no és dolent aquell que fa males accions pel fet de fer-les, sinó pel seu desconeixement. Ens expliquem. Per Sòcrates, fer el bé implica necessàriament conèixer el bé. De la mateixa manera que actuar justament implica saber què és la justícia. Doncs bé, Sòcrates ens diu, les persones que actuen malament és per desconeixement. Perquè si tu entens què és la bondat, què és el bé, seràs capaç de ser virtuós, seràs capaç de fer el bé, de ser bondadós. En canvi, aquell que no és capaç de fer-ho és, senzillament, perquè no té aquest coneixement. Per tant, fer el mal equivaldria a ser un ignorant. Sòcrates també comparteix amb els sofistes l'interès per les persones. Per exemple, Protàgores, que va ser un sofista, té una frase que fa: l'home és la mesura de totes les coses. Contràriament als presocràtics, aquests primers pensadors molt intrigats per quin era el principi subjacent de totes les coses, allò que anomenaven l'argé, que és constitutiu de la realitat, de la natura, de la matèria, Sòcrates i, a més també, els sofistes tenen un altre tipus d'interessos més centrats en la persona. Però, a més, els sofistes també eren aquells que cobraven pels seus ensenyaments.
A la Grècia antiga podia ser que per sorteig et toqués algun càrrec i, per tant, les persones de bé i adinerades, els ciutadans pròpiament, perquè recordem que a la Grècia antiga també hi havia esclavatge, els ciutadans havien d'estar preparats. I aquesta era una funció que desenvolupaven els sofistes. Eren uns entrenadors, doncs, de la ment. Uns entrenadors, uns capacitadors en argumentar, en saber fer moltes d'aquestes tasques públiques que, d'una manera aleatòria, podia tocar als ciutadans atenencs. Llavors, centrant-nos ja en una part de retòrica, en una part dialògica, Sòcrates també va desenvolupar un mètode que s'ha conegut com el mètode socràtic i que és un mètode dialògic. És dialògic perquè necessita del diàleg per desenvolupar-se. Tradicionalment s'ha dit que el mètode socràtic té dues fases. La primera fase, la ironia. Per això Sòcrates té aquella frase que fa: només sé que no sé res. Que a més es troba dins l'apologia de Sòcrates escrita per Plató. Aquesta frase el que ens ve a dir és que el primer punt pel coneixement és entendre la pròpia ignorància. És quan ens desfem de tots els prejudicis, de tots els errors, que podem començar a encertar, que podem començar doncs, a indagar la veritat. I també trobaríem una segona fase, que és la fase de la maièutica. I abans us he comentat que la mare de Sòcrates era llevadora. Aleshores, en grec, la paraula maièutica té a veure amb el llevar, amb el fer brollar, amb el fer sortir, amb aquest naixement, i no sabem exactament si, quan s'ha parlat d'això, de la maièutica, o de com Sòcrates mateix evidencia que la seva mare era una llevadora, no sabem si es referia a la professió o si es referia a que la seva mare va aplicar un mètode maièutic amb ell. És a dir, que, i ara defineixo la maièutica, és a dir, que la seva mare podia haver estat la persona que l'inspirés, que el guiés, que li fes treure totes aquelles veritats que es trobaven en ell, però que no se n'havia adonat que es trobaven en ell. I aquesta és la fase de la maièutica. I és la fase que el teu mestre, que el teu professor, faria amb tu. I consisteix en això. Un cop hem ironitzat, un cop hem vist el nostre error, un cop amb més o menys gràcia se'ns ha fet evident, se'ns ha evidenciat que som uns estúpids, és quan podem començar a construir coses i després, quan ens n'adonem que tenim més coses, tenim més veritats, tenim més arguments a dins dels que ens pensàvem. I això és el pas de la maièutica. I en aquestes dues fases, ironitzar i maièutica, consistiria el mètode socràtic, que és un mètode dialògic, tal com hem dit.